l'auca del senyor Hortet. En l'entrevista, un mural hem elaborat i al padrí Josep Maria li hem ensenyat. Un armari hem comprat per tenir-ho tot ben endreçat. El compostador fa el millor aliment amb els residus orgànics que transformen lentament. L'observació has d'anar fent si vols veure com les hortalisses van creixent. Perquè els rètols aguantin el vent, el Pep ha fet un invent. Amb les hortalisses que hem collit a l'hort, a tota vela hem anat cap al Pol Nord. Amb una ampolla d'aigua reciclada del fred tenim l'hortalissa salvada. L'aixolet fem anar i les mares herbes fem volar. Les hortalisses que collim, si no ens les mengem, entre tots els nens i nenes les sortegem. Els cargols hem empaitat per no tenir l'enciam rosegat. Per ensenyar-nos coses noves venen padrins i pares.